La Diputació de Lleida, juntament amb les institucions integrants del G6, ha presentat fins a 8 projectes tractors que han de servir per impulsar la transformació econòmica de la Plana de Lleida, el Pirineu i l'Aran. És un dia molt important. És la posada de llarg, en primer lloc, d'una aposta d'un model competitiu i sostenible d'economia circular, verda i molt digitalitzada. Un projecte que nosaltres considerem vital, que considerem ambiciós i alhora considerem també extremadament necessari. Un projecte de transformació, sens dubte, econòmica, sens dubte, i quan diem transformació econòmica ho diem en majúscules, basat en la bioeconomia circular i alhora també sota l'impuls, sota el paraigües dels fons dels Next Generation Catalonia. Els 8 projectes que aspiren a obtenir els fons europeus Next Generation volen transformar l'actual economia de la demarcació en un model competitiu i sostenible d'economia verda, circular i altament digitalitzada. Aquests projectes suposaran una inversió de 500 milions d'euros i la creació de 6.000 llocs de treball fins l'any 2026. Perquè veiem que és una oportunitat, en aquest aspecte és un tren que hem de pujar-ho i poder ser no tan sols un referent en aquest aspecte de Catalunya, sinó també del sud d'Europa. És molt important, en aquest cas, d'anar tots junts, el grup G6, que són totes les administracions i institucions d'aquí de Lleida, alineats en un únic projecte i per tirar endavant l'economia i tirar un futur de Lleida. Crec que estem davant d'una oportunitat, crec que en aquests moments el fet que les institucions ens puguem posar d'acord i puguem amb temps preparar uns projectes on pugui participar l'acadèmia, les institucions, les empreses, el territori i els usuaris, crec que és el camí adequat perquè realment puguem aprofitar aquesta oportunitat que ens ha portat ara aquesta pandèmia per realment sortir endavant reforçats d'aquesta situació. En la primera jornada de la transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran s'ha explicat en detall el primer dels projectes tractors, BioHub Kilòmetre Zero, de bioeconomia circular, que pretén la creació d'una indústria al voltant de les dejeccions ramaderes partint d'una planta de compostatge en construcció a Alcarràs. El futur de les Terres de Ponent és importantíssim que passi per la bioeconomia, ja que tot el territori lleidatà és el rebost de Catalunya. Per tant, la vàlua que tenim en matèria orgànica i en recursos naturals és enorme. Si passem per aquests projectes de bioeconomia, donem més rentabilitat a les nostres empreses agràries i assentem gent al territori, que és l'objectiu de les terres lleidatanes, poder ser una economia rica amb els nostres pobles poblats i amb un territori equilibrat. Aquests projectes comporten la creació de noves indústries de bioeconomia circular, d'aprofitament forestal, digitalització del camp, desplegament de la xarxa 5G, el foment de comunitats energètiques sostenibles i la transformació digital dels ajuntaments de Lleida, Pirineu i l'Aran. Y también diría que es muy importante que se pierdan complejos que a veces se tienen de creer que somos una región, no sé si pobre, pero quizá aislada y de eso nada. De hecho, nuestro centro se dedica a la investigación biomédica y a priori puede no conectar completamente con algunas de las cosas que se han expuesto aquí, però en realitat sí. De fet, els fons Next Generation estan en una fase de moltíssima incertesa, ens costa molt saber cap a on aniran i el fet que hi hagi una iniciativa per crear un projecte tractor en bioeconomia a Lleida es una cosa que l'hem de desenvolupar y que l'hem de seguir fins al final. Llevar el ecosistema y construir el ecosistema como lo estamos haciendo es una asignatura que venimos trabajando desde hace mucho y de la manera que lo estamos haciendo con esta iniciativa ayuda a consolidarla y a poder situar a Lleida como un referente en el ámbito de la bioeconomía circular, que es muy importante. Si els fons europeus tenen que servir per d'alguna forma catalitzar aquest esperit de col·laboració, és la peça fonamental no per sortir del Covid i del problema, sinó per avançar en una societat millor. Jo crec que aquesta jornada que s'està fent aquí és superimportant, la col·laboració público-privada també. Nosaltres estem fent projectes de sector primari per aconseguir valoritzar els recursos que tenim a la nostra zona. Tenim projecte i això és una cosa que a vegades se'ns ha reclamat. Quan hem reclamat que volem estar al capdavant del país també estirant endavant la corda de l'economia catalana, ens deien, i el projecte, doncs aquí el teniu. Són 8 projectes i amb aquests 8 projectes volem fer d'aquest territori no tan sols el motor de les Terres de Lleida, sinó el motor de tot el país. Transformarem econòmicament les Terres de Lleida, transformarem econòmicament la nostra societat. Moltíssimes gràcies a tots.